Hola, em dic Jan Brzezinski i soc un dels professors d'anglès aquí a l'Ateneu. Vaig estudiar Filologia Anglesa i Lingüística Aplicada, cosa que crec que m'ha preparat bé per fer aquestes classes aquí. En el curs de pronunciació, en què el nostre focus és a millorar la pronunciació i expressió oral en si, però no és un curs de conversa, llavors no espereu aquí grans discussions. Per tant, és un curs bo tant per algú que està al principi del seu camí o simplement ja s'ha tret un first però encara fa unes errades vergonyoses. En aquest curs principalment dedicarem temps a vocals, consonants, entonació i accentuació. És a dir, sabreu com pronunciar els vocals i consonants que normalment penseu que és pronunciat igual en català, però no. No us podeu esperar que després de 12 hores d'aquest curs parlareu com rei Carles III, però sí que crec que sabreu diferenciar paraules tipus ovella i el barco en anglès, o ja deixareu de dir vegetables i comfortable, per exemple, perquè no són taules, i a la tercera ja sabreu com dir correctament jo puc i jo no puc en anglès, cosa que és bastant difícil per molta gent. Què farem aquí? Farem activitats en les quals haureu d'actuar. Llavors haureu de mostrar els dents i la llengua als vostres companys i també haureu de llegir en veu alta amb un metrònom. Però per parlar sense vergonya sempre és millor saber com s'ha de dir. Per tant, us convido en aquest curs i ens veiem aquí en aquesta aula.